L'associacionisme garanteix una societat forta. Potencia la cohesió social i educa en valors. Genera una ciutadania compromesa, implica les persones en el dia a dia del seu municipi i forma persones dinàmiques, crítiques i responsables, protagonistes de la transformació social. El fet casteller és una expressió de referència dins de la cultura tradicional i popular del nostre país. I des de novembre de 2010, els castells són reconeguts per la UNESCO com a patrimoni immaterial de la humanitat pel seu valor estètic, però també pels valors que porten implícits. Són un model associatiu obert i plural. Són espais de cohesió social i integració. Una activitat amateur on tothom hi té un lloc. Una demostració única d'esforç compartit, on el treball en equip busca un objectiu comú. La Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya és la federació que gestiona i defensa els interessos comuns de les colles. Les assessora, les forma i les representa. Potencia la bona pràctica de l'activitat impulsant estudis científics que permeten millorar la prevenció i augmentar la seguretat. Gestiona l'assegurança col·lectiva de les 102 colles que tenim al territori i que dona cobertura a més de 13.000 persones. Fa difusió i promoció del fet casteller i porta els castells més enllà de les places. Junts, fem grans els castells.